Si de cas, ensenyo la introducció d'un producte. Tens diferents tipus de producte, que aquí us l'havia preparat. Això seria, tens els productes de catàleg normal i corrent, que dir, aquest producte val aquest preu, venda. Després tens productes configurables, és a dir, no, jo vull que m'hi posis un brodat i que aquest brodat costi X diners i l'altre no, costi X menys. O sigui que tu tinguis un producte, però després dins d'aquesta pàgina de producte tinguis diferents variants, que per exemple, mira, jo tinc aquí una camisa i la talla, la llarga, com que és més llarga, potser li vull afegir més quartos. Aleshores la llarga podria costar més, en aquest cas no, però això es podria fer. Llavors això què és? Tens diferents conjunts d'atributs, per exemple, jo puc tenir una categoria que sigui alfombres, que aquesta categoria alfombres jo vulgui ficar-li un atribut que sigui, per exemple, composició. Podria ficar-hi un atribut composició. I després que la gent pugui filtrar per aquest atribut. Però, per exemple, si ven càmeres no voldré que tingui composició. Llavors això són els conjunts d'atributs. Pots ficar que la càmera tingui megapíxels, pots ficar diferents configuracions d'atributs per cada tipologia de producte que tu tens.